Hola a tots, benvinguts de nou a Uabecedari. Jo sóc Bea i avui, com podeu veure, estic envoltada de gespa, el sol... Aquí s'està prou bé, la veritat. I això és perquè aquest nou vídeo parlarem de la residència universitària que hi ha dins de l'Autònoma i de les seves característiques que la fan única. Per tant, avui, en la lletra B baixa, parlarem de la vila. Per poder comprendre aquest concepte d'una manera clara, primer farem un petit viatge en el temps, és a dir, parlarem del que van ser les primeres resis. Aquestes apareixen alhora que fan les universitats a l'edat mitjana. Aquest fenomen té una explicació molt fàcil, i és que la inauguració d'aquestes institucions va provocar que els estudiants s'haguessin de desplaçar fins a les universitats. S'agrupaven segons el seu origen i es quedaven a les mateixes cases, on hi havia activitats socials, a més de les acadèmiques. Però ara anem a l'interessant. Què és realment la vila de la UAB? La vila és una residència d'estudiants, evidentment, però no tenim control de si haguem de dinar alguna hora, ni ens fan el menjar, ni ens fan la cuina, no ens fan res, o sigui, ens ho hem de fer tot nosaltres, és a dir, com si fos un pis normal, però estem a 10 minuts de la universitat. Com un poble, eh? Compartir experiències, pots aprendre idiomes, fer activitats... Més fins que no em facin fora, no marxo. La vila de la UAB s'inaugura l'any 1992. Aquí s'aglutinen una quantitat d'activitats a més de les purament estudiantils, culturals, socials, esportives, etc. Aquest complex residencial té més de 30.000 metres quadrats de superfície, 40 hectàrees de naturalesa, més de 800 habitatges i aproximadament uns 2.000 joves de tot arreu que seran els teus veïns. A la vila, els residents conviuen en habitatges independents, d'una, dues, tres, quatre, fins a cinc persones. Aquests habitatges estan equipats amb cuina, amb lavabo, i els seus convivents, a més de compartir tasques, compartiran moltes experiències. Però què hi ha a la vila a més d'habitatges? Molts, molts, molts habitatges. Súper! Dos restaurants. Autoescola. Autoescola. Pista de bàsquet. Bugaderia. Una papereria. I... molta gespa. Molta bé. Gespa, moltíssima. Camp de futbol. Camp de vòlei, platja. Dos pistes de ping-pong. I... piscina, hem dit? Piscina. Piscina. I vistes. Molt maques. El que hi ha segur a la vila és bon rotllo i aquest ambient universitari que tant ens agrada. Segurament, a més d'un, us han entrat ganes de viure aquí una temporada. Ens veiem a Uabecedari al pròxim vídeo. Adeu!